Les invasions musulmanes a la península Ibèrica, que van tenir lloc a partir de l'any 711, marcaran la fi de l'etapa de major esplendor de l'antic bisbat d'Ègara, que mai recuperarà l'episcopalitat. Malgrat tot, a partir del segle XII es va produir una important revifalla artística, que es va traduir amb la construcció de les naus romàniques de l'església de Santa Maria i Sant Pere, afegides als absis dels anteriors edificis episcopals. L'any 1112 va ser consagrada la nova església romànica de Santa Maria i un any més tard va arribar una comunitat de canonges rufencs procedents de Sant Adrià del Besòs. De l'antic conjunt monàstic de Santa Maria, format per l'església, el claustre i les dependències monacals, actualment només conservem l'església. Es tracta d'un edifici paradigmàtic de l'arquitectura del primer romànic, un edifici de planta de creu llatina, d'una sola nau, i que a l'exterior presenta els característics arcs cecs i lesenes. Sens dubte, l'element més monumental de l'edifici és la cúpula semisfèrica que s'alça sobre el creuer i que a l'exterior es tradueix amb el cimbori, també decorat amb arcs cecs i que és coronat per la torre campanar.